Avui tocava plantejament de cursa a càrrec del campió de Catalunya de marató, el Benito Ojeda. I és que la preparació de la marató és complexa i no només física, ja que es tracta d'una de les proves atlètiques més dures, que posa a prova els corredors a nivell físic i mental. Preparar la marató és molt important, preparar-la bé per acabar-la el millor possible. És una prova la més dura, no? Més que fer 100 quilòmetres, perquè arribes als 42 sempre arribes al teu límit. Alguns porten molts anys corrent la marató i per d'altres serà la primera, però l'objectiu de tots ells no és tan sols acabar la cursa, sinó assolir la marca que s'han fixat. I és que fa 4 mesos que es preparen exclusivament per la marató. Entrenem uns 5-6 dies a la setmana, normalment passem des de rodar 50-60 minuts, fem sèries, canvis de ritme, i després el que crida més l'atenció, per exemple, ahir pel matí abans d'anar a treballar ja havíem fet 20 quilòmetres, la majoria de gent, o al migdia o hi ha el que ho fa per la nit. L'enfronto amb moltes ganes perquè és a la meva ciutat, perquè aquest any serà el rècord d'inscrits i si baixo marca seré molt feliç i si l'acabo més feliç encara, amb més satisfacció d'haver-ho aconseguit. 4 mesos de dura feina que posaran a prova d'aquí a tan sols 15 dies.